Els reptes del doctor Soler proposen aquest cap de setmana una ruta circular de 7 quilòmetres des del motel de Figueres, que té el seu tram més atractiu al subsol de la ciutat. Es pot travessar de punta a punta tota la ribera, des de la carretera de Llançà fins a l'estació de l'AVE. La proposta ha tingut molt bona acollida tot el matí de dissabte. Es pot fer lliurement a l'hora que es vol, de les 8 del matí a les 8 del vespre, tant aquest dissabte com diumenge. Cal portar, això sí, frontal o llanterna, perquè bona part del recorregut és molt fosc. També cal anar ben calçat perquè hi ha aigua en molts trams. Aquest és el repte número 100 del doctor Soler, la Golden Edition. Diumenge, de 12 a 1, la tramuntacada i farà sonar els seus tambors.